Doncs és la cinquena edició del Festival de Cinema Anarquista de Barcelona. Estem aquí a Casa de la Muntanya. Ara mateix fem projecció sincronitzada al mateix temps del documental Yes We Fuck. Bueno, i estem, la valoració que estem fent de moment és bastant positiva, no? Molta gent, molt d'interès, la gent ve també preparada de ah, jo vull veure això i això, i que això també és xulo, no? Que s'han mirat el programa... La gent s'ha llegit la programació, sí. És important, sí, sí. ¿Qué trabajos destacarías? Pues fundamentalmente la película de Chris Marker, el de Hasta la vista espero. Y luego también me ha sorprendido el de ayer de La revolución no puede, no es una cosa seria, de los italianos. Este va a ser un anarquista, lo que te es que intenta combinar una miqueta la part artística, la part política i la part de difusió, no? De tot el que són els mitjans de comunicació i el material audiovisual considerat anarquista, anticapitalista, antiautoritari, feminista... Cinema anarquista? Sí, jo crec que sí que n'hi ha. O sigui, és fer servir les eines per intentar transmetre una ideologia. I com les fem servir és el que també dins del cos considero com el cinema anarquista. Els circuits, les formes, sobretot el tema de parlar molt amb la gent que estàs fent tota la producció per intentar que no estiguin aquestes jerarquies tan marcades dins del món del cinema. Nosaltres tenim tres criteris de selecció que es definirien una miqueta en què el material que considerem interessant per projectar ha de ser una, o fet per una persona... Gent anarquista. O llibertària. O que tingui un contingut anarquista o llibertari. O que estigui fet anàrquicament, és a dir, que trenqui, no, amb l'esquema narratiu clàssic. Sí. No? Que tingui, sí. Sigui creatiu i que sigui el més friqui possible. Sí, que pugui construir històries o exposar el que seria continguts diversos, no? A través de, bueno, d'altres formes de difusió i altres formes de rebre, no? També aquest material. ¿Qué habéis venido a ver? Azúcar aparte. Ahora antes. Yo soy Basel, el director del documental Azúcar aparte, que se va a proyectar ahora. Vale, ¿y qué nos puedes contar de esta película? La película trata sobre las mujeres que casan para unos días a cambio de dinero. Es un tipo de prostitución, pero prostitución dentro de la ley y dentro del margen de la religión. Ya para acabar, ¿quién sería el documental o la película, diguem, que recomanaríeu per aquest any? Ja em queda en Yes We Fuck, perquè crec que, bueno, que toca diverses, no? Diversos temes que a mi m'ha fet pensar molt, també. Doncs jo, difícil, jo potser em debatria amb l'última pel·lícula que projectarem avui dissabte, que és una pel·lícula que té un nom bastant difícil de pronunciar, que és Folkvild Hind Terror, que és una pel·lícula que ha sigut feta a Suècia de forma autogestionada i combina diversa temàtica. Està feta una mica amb clau d'humor, de fet és una espècie de musical zombie. Ingovernables també. Ingovernables, que ha sigut una mica la... l'estrella audiovisual des de fa... O sigui, al marge de les opinions que puguem tenir, pues, considerem que la feina que ha fet aquesta persona s'havia pues, d'exposar, no?, en aquesta edició del festival.